Els que ahir passejaven pel Parc de la Mà de Palma van fer un viatge al món sense moure's de la cadira. Des dels valls de l'Amazones del Brasil És bastant percussiva la nostra música i dansa, sobretot per la samba amazònica, on toquem molts de tambors. Als ritmes de l'illa italiana de Sicília. Ballem aquestes danses per celebrar les noces o festes palleses que abans commemoràvem. Són només dos exemples del que van poder veure unes 2.000 persones a nit en un acte inclòs a la 30a edició de la Mostra Folclòrica de Sóller. Panamà, Polònia i Ciutat Real també hi estaven representades. La formació anfitriona, Aires Sollerics, va poder mostrar a nit els seus balls. Són gairebé 150 ballarins de diversos punts del món que han vingut a disfrutar d'aquesta 30a edició del festival, un festival que, per cert, passa a ser bianual. Sembla mentida que una cosa que ja està assolida durant 30 anys se vegi sotmès a les retallades contínues en quant a les ajudes institucionals i, per tant, hem hagut de prendre la decisió d'això, de fer bienalment per intentar sanejar un poquet d'aquesta economia que actualment ja la tenim en un dèficit molt gran. El certamen acabarà demà dissabte a les 10 de la nit a la plaça de la Constitució de Sóller amb l'actuació de tots els grups.